Bé, ara ja passem a una altra part. Ja hem escoltat les paraules de benvinguda, estem ja motivats i ens agradaria, doncs, com deia el Marc, fer-vos un altre regal i volíem dedicar un temps a reflexionar sobre la importància de les transicions educatives, recordar juntes els factors de risc que existeixen si aquests moments no es cuiden i identificar tot allò que està en les nostres mans per continuar lluitant contra l'abandonament escolar de manera efectiva, cuidant-nos tots una mica i una mica més, tots i totes. I per això hem decidit convidar l'experta en el tema. Sabeu de qui parlo? Està en el programa, és fàcil. Ella és professora a la Universitat Autònoma de Barcelona, reconeguda investigadora experta en Sociologia de l'Educació. Encara no sabeu de qui parlo? Amb tots vosaltres, l'Aina Tarabini. Un aplaudiment. Aquí tens el clicker. Vale, super. Vale, doncs bon dia a tothom, moltes gràcies. També contenta de poder participar en aquest aniversari, així que, moltes gràcies, Fiona, per la presentació, Laia per la invitació i a totes per l'acte. Aleshores, jo personalment, i crec que la gent que treballem a l'àmbit universitari, tenim una certa tendència a la verborrea, aleshores tinc mitja hora i, per tant, m'intentaré controlar, m'intentaré no, em controlaré, parlaré mitja hora, em posaré el meu crono, parlant de transicions educatives. El títol, de fet, me l'han donat elles i el trobo molt bonic perquè, com deia la Maria Trunyó abans, aquí hi ha una qüestió de cura com a element fonamental de la política educativa, que tot i que jo no utilitzaré aquest concepte avui, perquè no, crec que és un element important, la qüestió del cuidar, des del punt de vista de donar importància a. Aleshores, bàsicament, també com a introducció, abans de començar, les transicions en el sistema educatiu són múltiples. Jo específicament em centraré en les transicions post-16, d'ESO a batxillerat i cicles formatius de grau mitjà, ara us diré per què, i per tant algunes de les coses que diré són específiques d'aquesta transició, altres es poden projectar en transicions primària-secundària o en transicions postobligatòria-universitat o en altres transicions escola-treball o vitals, però jo em centraré en aquestes transicions específiques pels motius que diré ara i també perquè la recerca que he estat fent els últims anys es centra en aquesta etapa educativa. També dir-vos que jo faig una recerca de naturalesa eminentment qualitativa. Això no vol dir que no faci servir dades numèriques, però vol dir que junt amb les dades numèriques sempre faig servir els relats i les narratives de les persones, en aquest cas dels i les joves. I per tant, avui, com faig gairebé sempre, per no dir sempre, el tipus de discurs que faré està acompanyat de relats de joves que hem anat entrevistant al llarg d'aquest projecte. Aleshores, per què transicions post-16? Abans, jo crec que ho ha dit la Laia ja quan ha començat, ho ha dit també la Maria, crec que en aquesta introducció ha anat sortint com a concepte aquesta necessitat de l'èxit educatiu per tothom i aquesta necessitat de garantir que tothom té trajectòries educatives llargues. Aleshores, el nostre sistema educatiu té una particularitat i és que és obligatori fins als 16 anys i que a més és en aquest moment. Sabem que durant l'ESO hi ha formes de diversificació internes, però oficialment a l'ESO tothom està en un mateix itinerari educatiu. És en el post-16 on tenim dos itineraris diferents. Tu t'inscrius o a batxillerat o a cicles formatius de grau mitjà. Per tant, aquest moment post-16, per aquests dos elements, el de l'obligatorietat i el dels itineraris, és un moment fonamental de reproducció de desigualtats educatives perquè és el primer moment com de tria real.
tria real entre cometes, perquè la perspectiva des de la que treballo jo i el nostre equip és de la concepció de les tries no com una qüestió individual, racional i instrumental, sinó com un element condicionat per les oportunitats estructurals, sistèmiques, relacionals de les que parlarem avui. D'altra banda, no entraré en els detalls, però tots sabem que l'abandonament escolar prematur... Avui de matí hi havia unes dades, després les he tret perquè he pensat que si no tindria temps. L'abandonament escolar prematur continua sent un dels reptes centrals del sistema educatiu català, a les pitjors posicions de la Unió Europea, i l'abandonament escolar prematur, si bé té diferents casuístiques i diferents expressions, s'explica, es projecta en el post-16. És a dir, podem parlar d'abandonament escolar prematur en acabar l'ESO, alumnes que no continuen estudiant tinguin o no el graduat, podem parlar d'inici d'un grau mitjà i no una finalització, podem parlar de 2 anys de postobligatòria sense graduat, és a dir, hi ha diferents casuístiques en aquest abandonament escolar prematur, però la mirada està en aquest post-16. I d'altra banda, si bé és veritat que els darrers anys hem avançat substancialment amb l'oferta de la formació professional, des del meu punt de vista continua sent un element fonamental de prestigi del nostre sistema, que després diré algunes coses sobre aquesta qüestió, específicament en el grau mitjà. I això ho remarco tota l'estona perquè a vegades es parla de la formació professional com un tot i el grau superior equival a estudis universitaris. El grau mitjà equival a batxillerat. Per tant, estem parlant de 2 moments diferents, en 2 casuístiques diferents, i jo estic parlant d'aquesta casuística, del 16-18, d'acord? Aleshores, la posició estructural del batxillerat i els cicles formatius de grau mitjans continuen sent profundament diferents i desiguals, i això és un dels elements que explica transicions diferents dels nostres joves. També no porto dades sobre aquesta qüestió perquè són fàcils de trobar, si després voleu us dic a on, però aquestes transicions i aquest abandonament no es generen aleatòriament o al mig del no-res, sinó que sabem que els eixos de desigualtat social, bàsicament classe, gènere i etnicitat, per si sols i combinats, expliquen les possibilitats d'èxit, fracàs i abandonament escolar. I, per tant, cuidar aquestes transicions, preocupar-se per l'èxit educatiu per tothom, és una qüestió de justícia social i, a més, és una qüestió no només desitjable, sinó també possible. Per tant, des d'aquí és on faig el meu plantejament. Dit això, a mi m'agrada analitzar les desigualtats educatives en general i les transicions en particular a partir d'aquests 5 grans eixos. Crec que és una forma que m'ajuda a entendre les desigualtats de forma múltiple i clarament els eixos s'entrecreuen, connecten uns amb els altres, tenen diferents intensitats, però crec que m'ajuden a pensar que l'acció política té diferents direccions. I a vegades en un món com l'actual, en què tota l'estona ens barallem en què és més important que què, crec que ens ajuda a fer un relat de, per exemple, evidentment calen més recursos econòmics pel sistema educatiu, crec que en un sistema infrafinançat com el nostre ningú pot dir el contrari, però els recursos són necessaris, però no suficients. Cal també tenir gent, professionals de l'educació, que creguin que tothom pot aprendre, i això passa per una altra via. Per tant, crec que pensar en les desigualtats i en les transicions de forma multidimensional ens ajuda també a pensar on estan les responsabilitats. Aleshores, bàsicament, jo quan parlo de factors estructurals em refereixo a les desigualtats socials. És evident que les transicions, l'èxit, l'abandonament està connectat amb desigualtats socials i per tant hi ha feina a fer més enllà de la política educativa. Abans es parlava d'aquesta dimensió comunitària. Jo treballo des de la política educativa i quan dic política educativa no vull dir només la que es fa des del departament, sinó també la que es fa des dels centres, la que es fa des de les entitats, la que es fa des del dia a dia de la pràctica educativa. Però clarament, per tenir un sistema educatiu just, cal garantir també justícia social, cal garantir vivenda, cal garantir distribució de renda, etc.
Hi ha una dimensió sistèmica que jo avui no l'abordaré, però és la base del discurs que faré, que té a veure amb com es construeix el nostre sistema educatiu, que per sort no el va fer Déu, l'han fet persones. Aleshores, aquesta pròpia estructura de la postobligatòria, doncs, per exemple, el fet que el batxillerat estigui a tots els centres educatius, a tots els territoris, que sigui gratuït, tu pots accedir a un batxillerat gratis, fàcilment, gratis, o en tot cas públic, que hi hagi bàsicament dues vies, social, científic i l'artístic. Posa una situació sistèmica diferent als cicles formatius. Els cicles formatius en molts territoris no tenen oferta, algunes famílies professionals només s'ofereixen en l'àmbit privat, si hi ha més demanda que oferta, prima la nota. Aleshores, hi ha moltes famílies professionals, de forma sistèmica, hi ha una situació diferent dels cicles i el batxillerat. El fet que els cicles, en molts casos, no s'ofereixin en els mateixos centres, jo no dic si em sembla bé o malament, dic que estructuralment, a nivell de sistema, genera una diferència i genera una desigualtat. Després veureu en algunes cites que hi ha joves que trien batxillerat perquè paradoxalment és la tria fàcil, perquè es mantenen en el mateix sistema, amb els mateixos amics, els mateixos profes, i gairebé és una no tria. En canvi, triar bé un cicle formatiu té moltes casuístiques. Per tant, aquí hi ha un element de com estructurem sistèmicament el sistema educatiu. Pensem, imaginem, ara mateix, majoritàriament, tenim ESO, batxillerat i cicles. Jo no dic que prefereixo, dic que es pot fomentar la imaginació. Potser podríem pensar un sistema que després de l'ESO pensés el POT16 com un bloc i, per tant, que els batxillerats i la formació professional de grau mitjà tinguessin una articulació més sistèmica en mateixos centres, on, per exemple, hi hagués un batxillerat artístic amb un grau mitjà de disseny i que allò permetés compartir alumnat i optatives. Tot té pros i contres, però hi ha una dimensió de sistema que, com deia, no ha creat Déu, creem els humans, que condiciona les transicions i les pràctiques educatives. Jo avui, però, el que faré és centrar-me en la dimensió institucional i relacional i ho faré des d'una mirada subjectiva. Què vull dir amb això? El que faré és posar sobre la taula els relats dels i les joves, la seva experiència escolar, per entendre com l'escola, com el model pedagògic i curricular de l'ESO, en aquest cas, condiciona les seves oportunitats i les seves trajectòries, i d'altra banda, com els agents educatius, i en aquest cas en concret el professorat, contribueix a generar-los expectatives, creences, obertura o tancament d'oportunitats. Per tant, no és que negui les altres dimensions, ni molt menys, és que avui em focalitzo aquí. I bàsicament faré això. D'una banda, parlaré d'aquests models curriculars i pedagògics que, des del meu punt de vista, són encara dominants a l'educació secundària obligatòria i que condicionen les possibilitats d'aprenentatge, la configuració d'un mateix com a estudiant i, per tant, les trajectòries, les transicions i les possibilitats d'èxit. I, en paral·lel, aquests elements relacionals i, en concret, les creences docents i alguna qüestió sobre l'orientació. En els dos casos, el que faré és fer com una sentència que, com que serà breu, serà una mica simplificada, una sentència de quina crec que és la principal problemàtica o quin és el principal repte en aquest àmbit i anar mostrant algunes cites de joves que ajuden a il·lustrar l'argument que intentaré fer. Aleshores, d'una banda, i pel que fa als models pedagògics, que m'he oblidat un accent, i curriculars, crec que tenim bastanta evidència, avui en dia ja, que l'educació secundària obligatòria necessita replantejar la seva lògica pedagògica i curricular i que comença a ser hora que trenquem amb aquestes falses dicotomies entre esforç i diversió que tot sovint travessen els imaginaris populars. L'ESO continua tenint una forma pedagògica que és encara excessivament transmissiva en el sentit de seure, escoltar, copiar, reproduir.
Ojo, que ara faré un apunt, amb això no vull dir, amb això no estic fent una crítica per se al que seria el concepte de classe magistral. Ara hi aniré. El que estic dient és que cal pensar quin és el sentit, que no directament la utilitat, de la pràctica pedagògica. El que ens diuen nombrosos joves quan parlem amb ells és que a l'institut s'avorreixen, que no saben per què fan el que estan fent, que no saben quin és el sentit d'aquella pràctica escolar. Llavors, si mireu aquest tipus de cites, transmet aquesta idea de monotonia, de pèrdua de sentit. Diu el primer, és que sempre era el mateix, seure a una cadira, escoltar el que deia el profe, sense variació de temes i sense res, sense entendre res. Tota l'estona igual, mirar la pissarra, copiar, fer deures que no entens, agafar punts sense tenir ni idea del que escrius, fer l'examen i suspendre. Suspendes, suspendes, suspendes y no sabes ni por qué. Y llega un punto en que dices, esto no tiene sentido. Mirando hacia adelante decía, por mucho que estudie, por mucho que repita, no voy a sacarme el título. Entonces, ¿para qué seguir? Crec que aquí es posa molt de manifest aquesta idea del sentit. De nou, torno al que deia abans. Crec que aquí hem de fer un plantejament, tots i totes, de falses dicotomies entre què vol dir teoria i pràctica, que després hi tornaré, què vol dir esforç i diversió, què vol dir sentit i utilitat. Clarament, totes, jo sempre faig aquest exemple, totes ens estem esforçant ara. Estaríem menys esforçades al bar. És a dir, al matí, quan ens aixequem, representa un esforç. És evident, la vida té esforços, però aquests esforços tenen una lògica darrere. Pot ser una lògica instrumental. Si no vaig a treballar, no cobraré. Pot ser una lògica expressiva. Vaig a l'Insti per trobar-me amb els meus amics. Vaig a la universitat per aconseguir un títol. És igual, però estem fent una falsa dicotomia. És a dir, clar que estudiar i anar a l'institut implica un esforç, però aquell esforç ha d'estar connectat amb un sentit que no és purament instrumental. De nou, a vegades amb alguns debats que hi ha avui en dia, sembla que el currículum, que ara hi anirà, ha de ser només útil. Crec que això és un error. El que ha de tenir és sentit. I perquè el currículum i la pedagogia tingui sentit, vol dir que ha de connectar. Ha de connectar amb la vida dels joves, amb les aspiracions dels joves, amb el present dels joves, amb el passat i amb el futur. Aleshores, això implica desplegar formes pedagògiques actives, que l'activació no vol dir tot el dia estar saltant. Jo puc activar el cos i puc activar la ment, puc activar les relacions, puc activar les mans i puc activar el cervell. Aleshores, una pedagogia activa vol dir una pedagogia que interpel·la, una pedagogia que connecta, una pedagogia que pregunta. I clarament això no és independent de la figura del professorat. Un professorat que mira els ulls al seu alumnat i es preocupa per aquest està entenent o no està entenent. Un professorat que vol assegurar que tothom aprengui, encara que disminuïm el ritme d'aquest aprenentatge. Per tant, aquí hi ha un element de trencar amb aquestes lògiques que sovint travessen el sistema educatiu i creure'ns d'una vegada per totes que tothom té dret a tenir una experiència escolar on senti que ell i ella pot aprendre i que aquest aprenentatge pot ser gratificant. Perquè aquí hi ha una altra qüestió, que és que quan pensem en el currículum, en el coneixement escolar, el que ens trobem és que molts joves ens diuen, i això és molt fort, que l'escola no és per ells. I no només l'escola no és per ells, sinó que el coneixement teòric no és per ells. Ells no són bons per estudiar, ells no són bons per interpretar, ells no són bons per la teoria. Què vol dir això? Això és una pura reproducció de les desigualtats. La gent no neix bona o dolenta per la teoria o per la pràctica. Aquí hi ha una qüestió fonamental de com el nostre currículum està més o menys a prop de diferents grups socials. Amb el tema del gènere és evidentíssim. Durant anys el currículum, i el currículum no només vull dir l'oficial, que també l'ocult, allò que s'ensenya a les escoles, ha menystingut a les dones. Ens ha menystingut a les dones com a subjecte i ha menystingut el coneixement i l'experiència de les dones. I per sort es comença a parlar de currículums que no siguin androcèntrics, però que passa amb la classe social i que passa amb l'etnicitat.
Per exemple, torno al tema de lo teòric i lo pràctic. Amb una companya estem escrivint una cosa sobre això, en la idea de poder-ho desenvolupar amb més intensitat, però quin coneixement es valora més? El coneixement escrit o el coneixement oral? Quin coneixement es valora més? El coneixement intel·lectual o el coneixement manual? La resposta és evident. Es valora més allò escrit per sobre allò oral, es valora més allò intel·lectual que allò manual. Però és que aquí hi ha un element de desigualtat fonamental. Qui ocupa les feines amb treball intel·lectual? Les classes mitjanes professionals. Qui ha ocupat històricament les feines basades en el treball manual? Les classes treballadores. Per tant, quin paper es dona en aquest cap i en aquestes mans? Per què es diu que fer una formació professional de mecànica és manual, és bruta, perquè toques grassa, però en canvi fer una cardiologia, això no, aquí no parlem de mans. Quan un cardiòleg o una cardiòloga ve que necessita tenir mans i s'embruta de sang. Aleshores, a què li diem teoria, a què li diem pràctica i com aquest currículum genera la creença absoluta que l'escola no és per tu. Aquesta cita de la Laura, evidentment tots els noms són falsos, diu, em veia incapaç d'entendre res, cada vegada anava pitjor, cada vegada se'm feia més gran, em sentia una inútil total, les mates eren un horror. Quan vaig començar el cicle, les coses van canviar radicalment. La feina al taller em va encantar, els projectes, tocar, experimentar. Sembla que sóc una altra persona, perquè clarament, després hi tornaré quan vagi a expectatives docents, resulta que la intel·ligència i la capacitat no és innata, es construeix en context i totes tenim experiències personals per poder-ho dir. En funció de qui ens ensenya aquell tema, en funció de com estem a la vida, en funció dels nostres amics i amigues, hi ha coses que en moments ens costen més i en moments que ens costen menys. Hi ha coses que ens interessaven més i hi ha coses que menys. La Laura sentia que ella era una inútil, que ella no podia ser bona aprenent. I quan va arribar a la formació professional va dir «Ostres, doncs tal vez no se me da tan mal». El cas del Manel sempre el llegeixo perquè en aquest cas és un noi d'un centre de noves oportunitats que ell havia estat, evidentment, exclòs del sistema educatiu, repeticions, agrupaments per nivell, suspensos, expulsions, etc. I la directora del Centre de Noves Oportunitats sempre explica que el primer que han de fer és que els seus joves es reconciliïn amb aquesta possibilitat de ser bons aprenents, perquè la seva trajectòria s'ha basat en una identitat en la que estudiar no és per ells. És una cita que està molt bé perquè mostra dues coses. Primer, de qui és aquest coneixement escolar i segon, aquest empoderament respecte a la possibilitat de poder aprendre. Y diu, representa que la escuela tiene muchas variedades, pero claro, si no apruebas algo o suspendes cosas, no se te da bien el deporte o suspendes mates e inglés, te desechan. Y quizás tú seas buena en otra cosa, pero ellos te desechan. Yo tengo una mentalidad que quizá para otra gente sea una basura. A nosotros, porque aquest plural es important, nos cuesta decir las cosas claras o nos cuesta el inglés, pero yo soy bueno fabricando cosas. Dame la oportunidad de hacer lo que yo sé. I això és un element fonamental, perquè aquí el que t'està dient el Manuel és no, és que jo sí que sé coses i jo sí que tenc coneixement. La qüestió és que aquest coneixement mai s'ha identificat com a tal. Per tant, un currículum i una pedagogia que interpel·la poc els joves, el que fa és generar unes tries educatives que no es poden fer en positiu. Unes tries educatives que es fan amb diferents lògiques. Trio per evitar allò que no se'm dona bé. El que jo faré és evitar les mates. El que jo faré és evitar el món acadèmic perquè m'han dit que estudiar no és per mi. Trio batxillerat perquè, bueno, és el que sé que em donarà accés a la universitat i és perquè està al meu centre. La qüestió és com podem triar en positiu si jo no he experimentat durant la meva trajectòria què és el que m'agrada i que se'm dona bé. De fet, des del meu punt de vista, si no garantim que el currículum permeti una experimentació competencial més àmplia,
el que acabarem fent és reproduir la desigualtat i la cita de baix ho mostra molt clar. Aleshores, per exemple, la Lua diu no tenia ni idea de què fer. Bàsicament vaig decidir fer batxillerat per tenir més temps de decidir. Perquè, com deia abans, triar un grau mitjà implica una certesa amb la tria molt més alta que triar un batxillerat. O el Noel diu, tenía claro que lo mío no era estar sentado en una silla mucho tiempo, empollando y todo esto. Ya no aguantaba la ESO. Entonces, imagina ahora que podía escoger. También sabía que no quería mates. Aleshores, aquestes tries en negatiu. La ESO i el batxillerat tenen la mateixa forma acadèmica, la mateixa forma pedagògica i curricular, per tant, trio per evitar això. I les mates en particular. Sobre els prestigis de les àrees de coneixement també n'hauríem de parlar, però avui no ho faré perquè vaig tard. I la Joana que diu, jo vaig decidir sobretot per influència familiar. Vull dir, els meus pares sempre m'han dit que estudiï el que vulgui, mai m'han condicionat, però a casa sempre m'ha anat al teatre, a museus, jo sempre he fet música i tot això m'ha motivat per fer un batxillerat artístic. Evidentment, perquè qui pot experimentar a dins l'escola si se li donen bé les arts? Poca gent. Aleshores, des d'on fas la tria? Des d'allò que has fet fora de l'escola. I allò que es fa fora de l'escola reprodueix la desigualtat. Aleshores, cert, potser l'escola com a tal no ho pot fer tot i ho ha de fer la xarxa comunitària, l'ecosistema que deia abans la Fiona, que té al costat. El que està clar és que les famílies et toquen les que et toquen. I, per tant, des del meu punt de vista, és des de la política educativa i des de la política social que s'ha de donar oportunitat a tothom per poder triar. L'últim element important és el tema de les creences, el tema de les expectatives, perquè aquí hi ha una qüestió que per molt bon currículum que tinguis, per molt bona pedagogia que tinguis, si no creus que aquella persona se'n pot en sortir, difícilment se'n sortirà. Aleshores, crec que aquí hi ha un element important específicament pel professorat, perquè són les persones que estan formades i que cobren per fer aquesta feina, però que amplia a altres agents educatius, que és creure de veritat que les possibilitats d'èxit escolar no són un discurs naïf, sinó que efectivament tothom pot i tothom ha d'aprendre a l'escola. I això ho dic perquè la construcció que tenim de l'alumne ideal, de qui és bo aprenent, de què vol dir que és estudiant, reprodueix sovint de forma inconscient les concepcions socials que tenim sobre la intel·ligència i sobre la capacitat. A veure, és evident que en una societat que és masclista, classista, racista i capacitista, els profes, jo mai culparé el professorat, crec que això és una reflexió per empoderar-nos com a docents reflexius i per posar sobre la taula la nostra capacitat de transformació social també. Parlo des d'aquí, en una societat on aquests eixos de desigualtat travessen les nostres vides, és evident que també travessen les concepcions docents, però crec que aquí és fonamental que en la nostra formació inicial i permanent treballem aquestes qüestions, perquè crec que encara està massa estesa aquesta idea que hi ha gent que neix, gairebé per art de naturalesa, més intel·ligent que altra. I resulta que, oh, quina casualitat, si és intel·ligent per les mates, aleshores és més top-top. Si és intel·ligent per l'artístic, bueno, correctito. En el nostre món quotidià, quan algú té una filla o una cosina o un germà que fa enginyeria, és com, uau. I quan fa teatre, és com, vale, sí, bé, correcte. Aleshores, aquí hi ha un element que, com a professorat, hem de treballar i hem de construir i reconstruir aquesta idea de diferents... Perdoneu que aquí vull fer un apunt. Ojo amb la teoria de les intel·ligències múltiples, perquè a vegades la teoria de les intel·ligències múltiples, desconnecta aquestes intel·ligències de les desigualtats socials i dos, pressuposa que és una qüestió natural. Jo no estic dient això. Jo el que estic dient és que la intel·ligència es construeix social i procedimentalment. És el que deia abans. Aprenem més i millor, ens interessen més i menys determinats temes en funció de qui ens els explica, de com estem en aquell moment. L'exemple de les mates. Per què hi ha tanta gent que explica la seva trajectòria escolar amb un rebuig cap a les mates? No sé, ens hauríem de plantejar.
O per què hi ha tanta gent que ha sentit durant moments de la vida que mai podria aprendre mates i de cop li canvien el profe i diu «Ai, doncs, potser sí que ho entenc». Aleshores, aquí hi ha una qüestió de com construïm aquestes creences tan arrelades de l'alumne bo, de l'alumne intel·ligent i d'aquell que no ho és, perquè això clarament condiciona l'orientació. La meva lògica, en clau de mentoria, d'orientació, etc., és que implica treballar qüestions estructurals. Si tu orientes molt bé el teu jove, però no té una plaça d'FP, tens un problema. Però implica també de construir elements més culturals, d'aquestes creences sobre què és la intel·ligència. I aquí, per exemple, podem veure algunes cites sobre això, que són de profesorat y también de alumnat. La Lorena diu, parece que los grados medios sean para los desterrados. Hay un tabú, por así decirlo, sobre los ciclos. Los profes de la ESO hablaban mejor del bachillerato y el grado medio era para gente a quien le costaba estudiar. És així, totes ho sabem. Clar que hi ha diversitat dins els graus mitjans i dins el batxillerat, però majoritàriament l'alumnat que ha repetit, que se'l considera no acadèmic, que li costa estudiar, que té baixes notes i que és nese, són derivats de la formació professional. Això té unes implicacions. A todos los que estamos aquí, en un momento u otro, nos han dicho que no valemos. O aquesta cap d'estudis d'un institut públic diu encara hi ha aquesta idea bastant esbiaixada del que és l'FP. Posem per cas un alumne que sigui bo en idiomes. No hi ha cap tutor de quart d'ESO a qui se li passi pel cap que aquell alumne podria ser un excel·lent treballador de logística internacional i que, per tant, hauria de fer un FP. M'explico? En canvi, se'l veu adequat per fer una carrera d'interpretació. Encara hem de canviar bastant aquest xip de considerar que l'alumne que és bon estudiant ha de fer sí o sí batxillerat. Aleshores, aquí el que he fet és posar una sèrie de falses dicotomies que crec que entre totes ens hem d'anar qüestionant sobre què és un jove acadèmic i un jove pràctic, sobre què és ser bo amb les mans i ser bona amb el cap. Quines mans, quins caps, quines mans es valoren i quins caps es valoren. Tothom ha d'aconseguir articular teoria i pràctica a través de la seva experiència escolar. Aquesta dicotomia entre assignatures fàcils i assignatures difícils, que reprodueixen clarament aquesta idea d'allò científic com allò objectiu, bo per naturalesa i difícil gairebé de forma intrínseca. La lògica de les tries vocacionals i les tries instrumentals. Aquí també no tinc temps avui, però qüestionem-nos el concepte de vocació. Com es generen les vocacions? Les vocacions, per sort, no ens les dona Déu, ens les dona la societat. I que casualitat, se reproduce la desigualtat social. Qui té vocació de ser escombriaire? Ningú. Per què? Perquè, entre altres coses, ser escombriaire no està reconegut socialment ni econòmicament. Per tant, la idea de vocació implica connectar en des d'on generes gust per fer alguna cosa en la teva vida. Per acabar, poso un parell de cites sobre temes d'orientació perquè crec que ajudaran a completar aquesta lògica i connecten amb el que vosaltres feu des de la lògica de la mentoria. Aquestes dues cites són de diferents persones que treballen a l'àmbit de la política educativa o de la pràctica pedagògica i mostren molt clarament aquesta idea de l'orientació com a experimentació. Diuen, l'orientació s'ha d'encaminar a ajudar els joves a navegar en aquest oceà d'eleccions. S'ha d'orientar a que els joves es coneguin a si mateixos i el seu context. I desenvolupar un concepte d'un mateix requereix temps i requereix suports. S'ha de provar, s'ha d'experimentar. Amb aquesta idea, que totes compartim aquí, que orientar no és fer una xerrada a quart d'ESO o passar un test d'habilitats, sinó orientar és acompanyar els i les joves en aquest procés d'experimentació i autoconeixement. També en el segon cas diu l'orientació s'ha de vincular l'autoconeixement amb experiències d'aprenentatge molt diversos. Si nosaltres a l'escola som capaços de provocar experiències que van des del coneixement científic a la cuina, a l'art, passant per les més clàssiques, aleshores aquest jove serà capaç de fer una bona elecció. O l'última, i amb això acabo, el Bruno i el Pere han passat a batxillerat artístic i científic en els dos casos
i mostren aquesta lògica de l'orientació com personalització. En el primer cas diu, sí, informació sí que te'n donaven, però no et preguntaven personalment què t'agrada a tu, quins són els teus hobbies, què fas en el temps lliure. Simplement, no ahondaré en aquest tema, però és molt important, veien les teves notes, la nota com a element principal per fer l'orientació amb els límits que té aquesta qüestió i suposaven que anaves a fer aquest camí. De fet, el Bruno fa batxillerat artístic, però tenia molt bones notes en tot l'àmbit científic i els seus profes li deien que quina pèrdua de potencial, com és que se n'anava a l'artístic si tenia bones notes en mates. No aprofundien en el que volies fer, simplement en el que se't donava bé. O el Pere també fa aquesta reflexió, ve d'un institut on hi ha un pla d'acompanyament i d'acció tutorial molt potent, d'aquesta relació de proximitat, d'acompanyament, de diàleg, de saber qui és per poder fer les seves tries. Aleshores, per tancar, bàsicament crec que és important fer una mirada crítica sobre les transicions educatives que evitin aquesta lògica de la individualització, de la naturalització, de la jerarquia entre itineraris i tries, i això implica entendre que les transicions, com tota pràctica educativa, té un context. I aquest context té clarament elements estructurals, té elements sistèmics que s'han de treballar, però té també elements institucionals i té també elements relacionals. Aleshores, és una invitació també a replantejar-nos des d'on parlo amb els meus joves, què els hi dic, com allò que dic i no dic pot reproduir la desigualtat, de quina manera aquests discursos que jo els hi faig connecten, perquè tampoc hi entraré, però a vegades caiem en la inevitabilitat de les orientacions realistes. És com, jo espero el màxim de tu, però tornant al que deia abans, si sé que no accediràs un batxillerat, si sé que tens baixa nota i sé que en el teu territori no hi ha cap oferta d'FP, potser et reorientaré cap a un lloc on sàpiga que pots tenir èxit. Per tant, aquestes orientacions no són independents d'aquest marc més sistèmic i estructural. I, en definitiva, crec que hi ha un element important d'aquesta idea dels professionals de l'educació com a agents de canvi que clarament necessiten i necessitem context per poder-ho fer, però hi ha un element de... A vegades dona la sensació, i acabo, com si els professionals de l'educació fossin o fóssim els paletes de propostes pensats per altres, los meros ejecutores d'una política dissenyada per otros. I crec que aquí hi ha un element de com els professionals de l'educació ens convertim en professionals reflexius sobre nosaltres, sobre la nostra pràctica i sobre aquesta possibilitat de garantir l'èxit per tothom. I ja està, he acabat. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Aina. Crec que ens hem vist... Sí, seu, sisplau. Aquest és per tu, perquè ara obrirem el torn de preguntes. Crec que, bueno, jo en tot cas m'he vist molt reflexada en el que has dit i jo crec que hem patit, tots hem sigut víctimes en algun moment d'aquesta mirada, d'aquestes narratives que ens deies i d'aquestes creences que hem de trencar. Gràcies. Doncs deixem el torn de preguntes obert, per si teniu preguntes, endavant. Sí, tenim un micro per aquí. Bon dia, em dic Jordi Jané. Vinga, micro per... Gràcies. Bon dia, em dic Jordi Jané i, de fet, jo estic cursant Integració Social a l'Institut ISMET i la professora és Anna Corts, que està per allà. És la culpable de portar-nos aquí. Primer agrair-vos les paraules aquestes que ens heu dit tots i totes. De fet, jo estic fent mentoria també en la FEP, estic fent de mentor al Carmel i la veritat que quan va vindre una parella a classe i ens ho va explicar i em va crear curiositat. Però clar, jo pensava i deia, ostres, jo és que mai he tingut ninguna formació d'estar amb ningú noi petit perquè el meu criu té 10 anys. I, ostres, el primer dia, quan el vaig conèixer, li vaig dir, soc nou en aquestes coses, però jo et penso acompanyar en tot el teu procés escolar, estar al teu costat, estar amb tu i acompanyar-te en tot aquest temps. I, sincerament, vaig començar relativament fa poc i, ostres, és que és una experiència superbonica, en sèrio, he descobert
coses que en ma vida havia sentit, saps? Perquè és com tindre com un germà petit, saps? I fer-me responsable d'ell. I, bueno, de fet, res, dir-vos això, que moltes felicitats i moltes gràcies per les paraules perquè m'han emocionat de veritat. I res, ja està. Gràcies. Bueno, bones a Aixeca't, tothom. que no et veiem. Sí? Sí, gràcies. Bones a tothom. Jo em dic Adrià Morera, també estic estudiant aquí a l'ISMET i m'ha semblat molt punyent el que has anat dient, la veritat. Trobo que hi ha molts punts que són jo mateix. Jo ara mateix ja em queda una mica lluny el tema de l'ESO i tal, però és que no ha canviat. Si tot això que has explicat és actual, fot ben bé més de 15 anys que estem igual. Llavors, això implica un estancament, això implica tota una sèrie de coses que o bé es neguen a tocar-se, o bé hi ha algun tipus d'impediment que o no estem veient o ens neguem a veure que ho està impedint fer un canvi més fort del que ja es pugui anar fent. Llavors, la meva pregunta potser seria per gent com nosaltres que ens estem formant o fins i tot per gent que simplement tingui més curiositat i així, quin tipus de recursos, quin tipus de... no et demanaré bibliografia directament, però sí que a on pots informar-te millor d'aquests temes o quins conceptes claus creieu que són importants en aquest sentit? Sí. Potser vols contestar aquesta primera pregunta? Vols... No, podem agafar més? Vinga, doncs una altra. Hola, bon dia. Hongria Panadero de la Fundació Ferrer i Guàrdia. Va molt lligat al comentari que t'han fet. Portem un temps analitzant molt tot el tema d'abandonament i totes les limitacions de la resposta i del sistema educatiu, com des del tercer sector s'està intentant donar resposta, però cada cop nosaltres ens preguntem més què és més racional. Donar aquesta orientació estratègica, no sé com l'has acabat de denominar tu, Aina, no me'n recordo, però que no deixa de ser una orientació més racional, més estratègica, i com posem en el centre les motivacions i les necessitats d'aquesta persona jove. Evidentment, des de la lluita social, des d'intentar fent aquestes recerques que feu des de les diferents universitats. Darrerament hem tingut la cimera contra l'abandonament de la Generalitat, però com diuen, jo fa 15 anys, però jo fa 30 anys que estava així, m'entens? Són molts més anys que estem en aquesta situació. Llavors, això no avança, sí que hem de burxar i de fer que això canviï, però fins que arribi aquest moment, com m'orientem? És de Déu, la resposta. Alguna pregunta més? O potser contestem aquestes dues i després si hi ha alguna més? Aleshores, merci. Ja sé que no m'has fet una pregunta, Jordi, però crec que el que explicaves posa sobre la taula com la importància del reconeixement de l'altre, que crec que és un element molt important en el tema que estem parlant avui, perquè hi ha un element que pot semblar absurd, però que per mi no ho és, que té a veure amb la identitat del professorat. I això ho connectaré amb la segona pregunta. Un professorat que a secundària a vegades encara es defineix com a especialista curricular i que des del meu punt de vista és més que especialista curricular, és algú que acompanya els i les joves en el seu creixement personal. Aleshores, quan has explicat la teva experiència d'aquest, és que és igual que el meu nen tingui 10 anys, tenim un rol diferent, és obvi, però el reconec com a persona de drets, crec que aquí hi ha un element important. Aleshores, en relació al que deia l'Adrià, per ser justa, també crec que hauria de dir que
A nivell de currículum hi està havent moviments al darrer temps. A Catalunya hi ha un nou currículum sobre la taula, a Madrid hi ha la LOMLOE. Jo ja us dic que a nivell de concepte coincideixo amb la LOMLOE i amb el nou currículum. Així us ho dic. És un tema ultracontrovertit i em vull posicionar respecte d'aquesta qüestió, que no és el mateix de com s'ha fet i com s'està fent la seva implementació. Podem discutir aquesta qüestió, però crec que a nivell legislatiu la lògica del nou currículum i de la LOMLOE va en la lògica de l'èxit educatiu per tothom i d'entendre un ensenyament competencial no des de la forma utilitarista orientada al mercat laboral que a vegades se'ns vol fer entendre que vol dir competència, sinó en la lògica de ser capaç de mobilitzar els coneixements en un context en sentit. Aleshores, respecte a la teva pregunta de per què no canvia, crec que hi ha un element important de professorat, i això en dues línies. Una, en aquesta dimensió més començaré per la segona. Crec que hi ha un element molt important de les condicions de treball del professorat. Hi ha professorat, i això crec que es veu actualment en el debat que hi ha sobre el nou currículum. Faré la reflexió, anava a fer 2 punts, però els faré combinats. Crec que hi ha resistències ideològiques, i això cal dir-ho. Hi ha interessos i desinteressos, i després crec que hi ha resistències vitals, és a dir, hi ha professorat que creu 100% en l'èxit escolar de tot el seu alumnat i que es deixa la pell perquè això sigui possible, però que ho acaba fent com un acte de militància. I la militància és necessària però no suficient per la transformació educativa, pensant en els centres educatius, que és la seva feina. Aleshores, jo crec en un model de transformació social on puguis no treballar els caps de setmana i on puguis no treballar les nits. Si el model de transformació social només se sosté en això, aleshores crec que tenim un problema. Per tant, crec que quan parles amb docents el que te diuen és que no poden fer equip, perquè per fer equip necessiten estabilitat i per fer equip necessiten temps. Aleshores, com implementaràs un nou currículum que t'implica connexió entre àrees i companys si no tens temps per discutir, si no tens temps per parlar, si no tens temps per fer aquesta pràctica reflexiva, que crec que això ens interpel·la a les universitats també, quina formació fem per repensar aquestes creences docents, però com en els mateixos centres hi ha espai de replantejament. Aleshores crec que hi ha un element de política de professorat que ha d'anar de la mà de qualsevol política de currículum, perquè si no, crec que això és un dels elements que frena el canvi des d'aquest sentit. Si tu fas una política curricular des del meu punt de vista positiva, però no posem sobre la taula quines són les condicions d'apropiació, d'implementació i de desplegament d'aquesta política, crec que això acaba limitant la seva lògica i la seva potencialitat. I d'altra banda, Núria, clar, és que és mega difícil, no tindré el 10, vale? Crec que... És a dir, crec que clarament l'orientació ha de tenir aquesta lògica d'acompanyament i no d'informació, que això des d'aquest àmbit ho teniu molt clar, però des dels instituts no sempre ho estan. Per tant, reforçar tota aquesta lògica d'acompanyament i d'acció tutorial crec que és un element clau, tots els docents com a tutors i com a tutores, i per tant, crec que aquí hi ha un element de canvi important. Crec que també el canvi a nivell de currículum és un element important en aquest acompanyament. Si tu fas un currículum que potencialment és més ampli, que connecta diferents àrees, que no és tan jeràrquic, pot donar-te pes a més experimentació. Per tant, a nivell de política pública, crec que aquestes qüestions d'acció tutorial i currículum són importants. Crec que també la política pública que s'està fent en clau de planificació de batxillerat i de cicles és important. No és perquè hi hagi l'Agustí aquí, però, per exemple, des del Consorci d'Educació de Barcelona s'estan fent alguns plans pilots en el replantejar el batxillerat, perquè sovint posem el problema només en els cicles. I, hello, què passa amb el batxillerat? Que bàsicament són 2 anys d'entrenament militar per la selectivitat. Aleshores, com replantegem uns batxillerats més llargs, més professionalitzadors, més vinculats amb la pràctica? Per mi hi ha un canvi més sistèmic en el POT 16 que va a altres instàncies i que implicaria un canvi més estructural.
En el medio, ¿qué hacemos las personas? Jo crec que hi ha un element, ho ha dit algú abans, però no ho recordo. Sí, ho ha dit la Maria quan donava aquelles 4 idees de coixí, ulleres, bastó i brújula boníssimes. Crec que hi ha un element d'ulleres, és a dir, d'ajudar els nostres joves a veure què passa, per què està passant això, per què l'estic acompanyant d'aquesta manera, però després, clarament, esta es la realidad hoy en día y yo quiero que te vaya bien a ti. Aleshores, si jo sé que tens un 5 i sé que en el teu territori no hi ha oferta pública d'FP i te dic, no, carinyo, però tu escoge cocina, encara que sàpiga que no entraràs, a tu no t'estic ajudant a la teva trajectòria. Aleshores, jo crec que aquesta lògica de les orientacions realistes s'ha de criticar des d'una dimensió de política pública, no des d'una dimensió de què fan els professionals per aconseguir el millor pel seu alumnat en aquell context. Aleshores, sí, estic amb tu. És a dir, en aquesta pràctica quotidiana d'acompanyament, orientació i mentoria, és com, mira que hi ha més allà, plora'm quan ho necessitis, jo t'acompanyaré, però direccionar en aquest context vol dir donar opcions que, tal i com estan les coses avui, te donin les màximes possibilitats d'èxit. Sí, totalment. Moltíssimes gràcies, Aina. Ho deixem aquí. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Tothom té dret a un acompanyament, a un aprenentatge gratificant i això és el que estem també defensant i que defensem cada dia des de la FEB amb els mentors, mentores i mentorats que acompanyem cada dia.